Hola, Nel. Primer, moltíssimes felicitats per aquesta primera plaça de Campionat d'Espanya. Explica una mica sensacions. Bueno, moltes gràcies. Les sessions han sigut molt bones. La darrera volta ha sigut bastant forta. Katir ha posat moltíssima oposició, fent un canvi de ritme de llarga durada, tensant la corda les últimes 5 voltes. M'he vist còmode darrere seu i al final, aquesta vegada he sigut jo el que ha guanyat. És un atleta molt jove, veurem què li depara el futur, però ha estat molt bonic aquesta competició, en el sentit que hem lluitat, s'ha vist per la tele una baralla elèctrica, per dir-ho així, i content i esperançat de cara a l'europeu de Toro. Moltíssimes felicitats, molta sort per l'europeu. Moltes gràcies.